Carnaval, carnaval. Carnaval, carnaval, a Ràdio Ciutat de Tarragona tornem a donar cobertura carnavalera un any més i ja en portem 6. Cada dissabte, cada diumenge passaran per aquí les 10 millors comparses classificades de la darrera edició. Per tant, no us ho perdeu. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat.